Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Primer que res, volia tornar a donar les gràcies a totes aquelles persones, entitats, col·lectius, institucions públiques que van participar ahir en directe en la Telemarató Solidària a favor de l'Alzheimer a través de AFA Safor, una entitat que porta 20 anys treballant per als malalts i també per als familiars d'aixos malalts d'Alzheimer. 11.235 euros va ser la quantitat recaptada a través durant el directe, 3 hores i mitja de directe, i aquesta quantitat estem més que segurs que augmentarà, perquè aquest telèfon, el 675 57 42 42, continua actiu. Així és que poden continuar realitzant donacions. I no s'obliden d'aquesta rifa també, de comprar les paperetes per a participar en aquesta rifa i també aquest calendari solidari. Tot anirà bé. És el lema d'aquest calendari que ja està a la venda per 5 euros també per a realitzar aquest donatiu, amb imatges de tota l'activitat que han realitzat els usuaris d'AFA Safor durant aquest temps de confinament i durant la crisi sanitària que ha continuat i continua a motiu de la Covid-19. Així és que moltíssimes, moltíssimes gràcies. El telèfon 675 57 42 42. Per favor, continuen realitzant donacions en benefici de tot l'equip professional de l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer de la Safor. Punt i seguit. Des de Magazín, avui anem a centrar-nos en fer una anàlisi de la situació actual del teixit empresarial de la nostra comarca. Enrere queda aquest temps de confinament. Enrere queda l'inici d'anar superant fase a fase per a eixir a aquesta nova normalitat, però sembla que tornem enrere. Com està afectant a l'activitat empresarial? Quines són les principals reivindicacions actuals del teixit empresarial de la nostra comarca? Així és que acudim directament a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES, i parlem amb el seu president, Juan Pablo Tur. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, Juan Pablo, primer que res, la primera pregunta és quina és la situació actual, parlant en línies generals, del teixit empresarial de la comarca, que encara continuem en pandèmia per la Covid-19. Sí, també nosaltres des de la Federació voldríem agrair-vos, com sempre, aquest acte de la Telemarató per ajudar a les persones que tenen Alzheimer, que en aquests moments tan necessiten l'ajuda de tots. En quant a la pandèmia, respecte a les empreses, es trasllada exactament a el que està passant en la societat. En aquest moment d'inestabilitat, el que s'està passant és que no tenim un suport estable per a desenvolupar les activitats en les empreses. Sí. Cosa que fa que aquesta inestabilitat no te deixe treballar d'una manera continuada. Pues al no treballar de manera continuada és quan venen aquest tipus de problemes de tancaments selectius, en empreses confinades, departaments confinats, i és el problema més gran que hi ha en aquests moments, a falta
de impacte tan gran que está teniendo en el tema de restauración y hostelería. Claro, parlant d'hostaleria, quina és l'opinió que es té des de FAES, la patronal empresarial comarcal de la Safor, d'aquest toque de queda que va entrar en vigor el cap de setmana passat, que va instaurar des del govern autonòmic, que limita un poc aquesta activitat en els locals d'hostaleria i d'oci, que és una part empresarial fonamental, important en la nostra comarca. Sí, el toc de queda que se va establir, nosaltres no estem ni a favor ni en contra. El que sí que tenim clar és que hi ha que prendre mesures que milloren la situació. Entonces, en el que s'estava fent, la situació no estava millorant-se. Ara veurem si aquestes mesures estan implementant milloren la situació, però gràcies a aquest tipus de mesures el que hem que fer és prendre més consciència a totes les persones i canviar un poquet l'hàbit de consum en quant a que la restauració no anarà a sopar, com hem tots, a les 10 i mitja o a les 11 de la nit, i començarà a fer un horari més europeu i així sí. que la gent puga sopar de manera còmoda en els establiments de restauració que estan oberts i compleixen totes les mesures de seguretat, perquè el problema no està vinguent en el desenvolupament de l'activitat empresarial de restauració i de més. El problema està vinguent de les persones pròpiament i del virus, que és un virus que és molt estrany i no té un patró establert. Entonces, és el que tenim que fer. Apoyar aquestes mesures sempre i quan vagin a un punt de millora. Això és el que tenim que apoyar. I Juan Pablo, com es valora també aquesta possibilitat del fet que tornem a un possible confinament amb aquesta, ja seria una paralització absoluta de molts negocis, de moltes empreses, bona part de l'activitat comercial es paralitzaria al complet. Quina és l'actitud en la qual es planteja o es veuria aquesta possibilitat? Uf, aquesta possibilitat s'està plantejant per veure com hi hauria d'actuar, però és una possibilitat que un tancament total del desenvolupament empresarial i activitat és inviable, perquè les famílies i les empreses no se pot suportar. I a part, el tema de fer un tancament sense tindre una estratègia d'actuació front a aquest tancament i què és el que hem de fer, quines ajudes n'hi ha que donar, quins fons hi ha que rebre, fan que sigui totalment impossible fer aquesta tancada total. No pot ser. De fet, el que s'està fent és fer confinaments selectius, que és una de les mesures que més acertats pensem que hem de ser. Juan Pablo, vostè com a president de FAES sempre ha sigut molt crític, es planteja, posa en dubte o veu més enllà, no? El tema de la responsabilitat, del treball coordinat, de la col·laboració entre els diferents factors, no? I agents implicats, entre les diferents administracions. Crec que això ara més que mai, aquesta crida a la col·laboració, a la unitat, a caminar junts, no? En un mateix camí, sobretot a responsables polítics de les diferents administracions, és fonamental ara més que mai. Sí, és totalment fonamental, perquè si tots no caminem en la mateixa direcció, passarà el que està passant, que cada comunitat i cada població i cada persona estaran per un camí i difícilment no saben ni per quin camí estem anant. En el toque de queda ens ha dit el mateix. El govern central transfereix la responsabilitat a les comunitats autònomes. Té que ser així? Doncs per supost que no. El govern central, el seu nou indica, és un govern central que haurà de legislar per a totes les comunitats autònomes, transferint les responsabilitats que haurà de transferir, però les principals responsabilitats que té el govern central són elles. Són elles, que és actuar front a tot el conjunt del país. El que no es pot fer és que en una comunitat autònoma així, en l'altra no, però jo així hasta una hora, en l'altra és que això no pot ser. I aquesta inestabilitat és el que està fent que la societat estigui en un punt en què no sabia que està. O sigui, la pandèmia va començar en març, estem en octubre, bueno, ja quasi en novembre, i tornem a estar en una inestabilitat social
que no té precedents. És a dir, que no s'estan fent bé les coses i continuen fent-se mal. És una cosa que nosaltres sempre comentem. La coordinació en la Safor està demostrada, o sigui, com funciona perfectament. En la Generalitat i en les poblacions, pues continua també anant per un camí que no està mal. Però és que conforme anem pujant més cap a dalt, en aquesta jerarquia que té l'administració totalment vertical, se difumina, desapareix. Sí. No entenem per què no hi ha més comunicació i no se'n fa més les coses quan s'està demostrat que quan se treballa en una mateixa direcció ens podem enganyar, però tots ens enganyem junts. I a més, vostè acaba de comentar, Juan Pablo, aquesta inestabilitat social que també es podria donar el pas d'aquesta inestabilitat econòmica, perquè estem parlant que si s'apliquen diferents criteris en diferents territoris autonòmics, el tema de l'activitat empresarial, l'activitat comercial, que cada vegada traspassa més fronteres territorials, n'hi ha més col·laboracions i negocis entre diferents empreses de diferents territoris. Si hi ha diferents criteris, això afectaria de forma seriosa a aquesta incertesa, no?, a l'hora de plantejar una activitat comercial o empresarial. Clar, Dani, aquest punt és molt, molt acertat. Al final, el que és l'economia no se genera en una població, en un entorn concret, i és totalment independent. No és sí. Així. L'economia en un país són economies circulars a gran escala, intracomunitàries, i en cada comunitat autònoma se va a altres comunitats. Madrid, la comunitat autònoma de Madrid, està envoltada per les altres comunitats que estan tenint també afecció del virus, però perquè tenen una mobilitat. El moment que se tanca una comunitat sencera i no se dona suport a que la gent continuï treballant quan té feina, perquè per desgràcia comentar-li als hostelers i als negocis de restauració que ells no poden treballar perquè no es deixen, gent que sí que pot treballar no la deixen treballar, o sea, és que estem arribant a unes contradiccions que són... són kafkianes, no tenen cap comparativa. Com ho podem fer? Pues és allà on hem de treballar tots. Però l'activitat empresarial no se pot parar, però no per les empreses, sinó perquè les persones que estan treballant en les empreses el que fan és en la seva labor rebre un salari i en aquest salari pues, poden fer front a les seves despeses tant familiars com socials. Ho hem vist fora d'Europa, com s'està fent. És que no n'hi ha excusa perquè ja hi ha una manera de fer, una que està mal i una que està menys mal, perquè bé és molt complicat en aquesta inestabilitat, però les solucions que creen asimetria dins de l'economia o dins de la societat, aquestes desigualtats són molt, molt perilloses perquè afecten al final a tot el conjunt de la societat. Parlem d'una societat globalitzada. Pues el que volem és que aquests criteris també siguin des d'una vessant global per al benefici de tot el conjunt. Vostè ha fet menció a aquesta mobilitat. En parlarem ara després també de mobilitat, és a dir, eixir, entrar a la Safor, aquest desplaçament, aquestes infraestructures de comunicació, com estan actualment? Perquè és una reivindicació històrica per part del teixit empresarial de la nostra comarca, el facilitar aquestes connexions, no?, per facilitar aquesta activitat comercial. En parlarem després, però jo abans voldria que vostè, com a representant del teixit empresarial de la comarca, ens valorara, ens analitzara aquesta... es va parlar de que era un abans i un després d'aquest anunci que la subestació elèctrica de Sancho Llop de Gandia estarà ja en servei, en marxa, l'any 2022, amb una inversió de 17 milions. Vostè en alguna entrevista ha dit que el sector elèctric és el factor del benestar en la societat. És fonamental que es posi en marxa ja esa subestación eléctrica en ese espai han estado ubicado el hospital comarcal. Así es, Dani. Nosotros desde la federación pues ha sido una reivindicación constante en ese tipo de actuación, sobre todo en la subestación de Sancho Llop, que es una zona, vamos, de expansión para la ciudad y la comarca, y es donde está el hospital comarcal de la Safor, San Francesc de Borja. I tots els terrenys que hi ha, que estan desenvolupats urbanísticament, no se poden implantar cap tipus d'empresa perquè no té llum. Eixa anell no només és per a Gandia.
en esa subestación eléctrica de Sancho Llop, lo que ve a hacer es a completar subestación eléctrica de Sancho Llop, Gandía, Oliva y Villayonga. Quan se agarren i se connecten, se triangulen aquestes subestacions, és quan tot l'entorn i tots els municipis de la comarca de Safor tindran la llum que necessiten per a desenvolupar la seva vida social i empresarial. Entonces, és un pas molt, molt important, molt important. 10 milions d'euros en una inversió en infraestructures a la Safor. Jo no ho recorde, no recorde un plaç de jo crec, sobre 20 anys, si m'equivoque, no serà per molt més, no hi ha hagut una inversió tan gran. I el que s'ha de fer és ficar-la en valor. Ficar-la en valor i gràcies al treball conjunt dels 31 municipis de la Safor s'ha pogut tirar avant aquest projecte i l'administració per fi ha ficat els diners damunt de la taula i ha tirat endavant el projecte. 2022, ja estem en quasi 2021, en 2022 estarà en funcionament i donarà pues, molt més suport per a implantació d'empreses i que les persones tinguin una millor qualitat de vida. Clar, és que sembla mentida, Juan Pablo, que en el segle XXI parlem encara d'insuficiència energètica, del subministrament energètic a les empreses. Clar, m'ha de contar, Dani, que el problema que hi ha en l'energia és en el segle XXI que se faci un desenvolupament urbanístic, com ha passat, per exemple, també ha passat en l'Alqueria de la Contesa, que té un polígon de 200.000 metres quadrats i no té llum. Sí. És a dir, si ara vinguera, per dir Amazon o qui fora, no? I volguera comprar 200.000 metres quadrats de sol per a fer allí, pues, lo que volguera fer, no pot fer-ho perquè no té llum. És a dir, que això és una cosa que va contra natura, però el mateix li passa a Vitifoods, que té que emprar grups externs d'energia per a poder donar abast. Així tot ja no se pot actuar en més ampliació perquè en grups externs no se pot arribar a donar tota la potència. Clar, això al final és una manera d'entendre que no té trellat. O sigui, no se pot entendre que no hi ha llum per a poder créixer. Això és una cosa que no té cap comparativa. No té molt de sentit, la veritat. Espero que això siga ja definitiu, no? La posada en marxa de ser 2022 d'aquesta base, no?, elèctrica, per a que, com va dir l'alcaldessa Diana Morant en el dia que es va presentar, junt a la secretària autonòmica d'Economia Sostenible, Rebeca Torró, i també estava present la delegada regional de la xarxa elèctrica d'Espanya, Maite Vela, i allà estava vostè també en representació de FAES, de tot el teixit empresarial, i Boro Femenia com a president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Doncs bé, entre moltes declaracions, Diana Morant, i ho dic jo per a que vostè valore allò d'una inversió de futur. Va dir que realitzar inversions i obres com aquesta és deixar per a futures generacions una comarca i una ciutat més competitiva, millor preparada i més resilient. És a dir, és pensar en futur. Clar, l'energia és pensar en futur i pensar en present, perquè sí. En el moment que s'implanta aquest tipus d'infraestructures, des del minut zero, ja estan produint, perquè te pots enganxar directament, no tens que esperar a que hi hagin altres passos. La competitivitat des de les comarques és essencial. Necessitem ser competitius per a no perdre el tren de l'economia que està passant, perquè sense aquesta competitivitat, i més encara ara, en el moment en què estem, que hi ha que optimitzar totes les empreses i demés, tenim que tindre com a mínim la mateixa infraestructura que tenen les demés comarques i demés poblacions. Però això deia jo al principi, que vostè en una entrevista amb respostes curtes que li ha fet des del col·lectiu empresarial, quan va parlar del sector elèctric, va dir que era una peça fonamental, generador de benestar en la societat, que no només és per a l'empresari o empresària que vol instal·lar la seva infraestructura, sinó que és per a tota la societat, en definitiva. Sí, és per a tota la societat. Aquest projecte que s'ha fet des de SELEC sobre el tema de l'energia, no? Que és per a l'energia, per a les persones, què significa l'energia. Pues l'energia per a nosaltres, és, per al món empresarial, és el combustible necessari per a desenvolupar l'activitat i és un facilitador per a les millors bases de benestar social.
Sense l'energia no podem, no podem tirar endavant, perquè la nostra vida està centralitzada en l'energia. I també vostè, en aquesta entrevista, assegura que vostè apostaria per a que aquest sector elèctric estiguera més deslligat de l'administració pública. Sí, més deslligat de l'administració pública, perquè tindre la llum més cara o de les més cares d'Europa, pues, resulta estrany quan Espanya és un dels països amb més condicions positives per al desenvolupament d'energies renovables i sostenibles. Eixa vinculació, que és una vinculació que vindrà des del, jo no sé si abans de la democràcia, segur, aquestes infraestructures que es van fer de base, les elèctriques han de ser en estatal, després es van fer privades i continuen havent un vincul molt, molt, molt gran. El que fa aquest vincul és que hi hagi uns increments i quotes que quan arriba el producte a la societat i a les persones és un producte molt car. És un producte molt car que quan en hivern fiques la calefacció perquè fa fred, doncs després el compte, la factura que t'arriba és una factura important. Si se desvinculara o hi haguera un altre tipus de bonificació, doncs se baixaria aquesta quota i tot aniria en prou de la societat. Juan Pablo, abans de parlar, estem ja a la recta final d'esta entrevista, sé que sempre que parlem amb FAES, com no paren en tot l'equip, algun projecte hi haurà ahir, però abans, aquesta reivindicació històrica de les infraestructures de comunicació s'ha millorat? S'ha superat aquesta assignatura pendent o encara es pot fer més? Sí, nosaltres, el tema de les infraestructures, que com bé dius ha sigut i serà històrica sempre, en l'execució de la CV60, que ja s'està aprovat, ha estat aprovat el projecte ja, l'enllaç per fi de l'AP7 a Oliva, que sí, s'està executant també, n'hi ha hagut una construcció, encara que no és una infraestructura gran, però a l'entrada d'Oliva s'ha fet una rotonda que agarra l'entrada de l'AP7 i la sí, d'Oliva, articulant aquest tràfic, ara que l'AP7 és lliure. Després l'A38, ja tenim una gran part de l'A38 acabada. Són infraestructures que estan vinguent ara, tot és ara, ha sigut un treball continuat des de l'inici de la federació, estem parlant de fa més de 20 anys, sempre s'ha estat reivindicant això, però són infraestructures totalment necessàries. Al igual que l'electricitat és una infraestructura imprescindible, la comunicació, i més ara, en aquesta economia circular, té que ser el més òptima per a aquesta competitivitat millorar-la. Bueno, li pregunté perquè a més de president de FAES, vostè com a CEO de l'empresa Turmetal sap perfectament el que és disposar d'aixòs recursos, d'aixòs infraestructures per a poder desenvolupar perfectament l'activitat empresarial que beneficia a tot el territori, que quede molt clar. I ja per a finalitzar, Juan Pablo, projectes de FAES. No sé si hi ha alguns projectes damunt de la taula, es pot avançar algun d'ells? Sí, clar que sí. En confiança l'avancem, Dani, que sí, no hi ha cap problema. Nosaltres estem llançant, que encara estem articulant-la, però sí que voldríem animar, no?, un cop, perquè en este entorn de negativitat, que en part hi ha molta raó, però sempre hi ha que intentar, pues, si és un raig de sol, pues, dir que és un raig de sol, no que el 99% del dia està en núvol. És aquesta gala que anem a fer, no serà una gala a l'ús o una gran gala, però sí que se vol fer un acte d'agraïment a totes les persones que treballen a la Safor i a totes les empreses que dia a dia estan tirant davant en aquests moments tan, tan complicats. Aquesta gala volem fer-la antes de final d'any, se farà, ja la publicarem, però sí que estem treballant en ella per veure com, de quina manera fer-la. Fer-la l'anem a fer, o sigui, si s'ha de fer, 100% telemàtica es farà i veurem de quina manera, no? I aquí serà un acte d'agraïment a tot el món de la Safor. Després també, cap a finals d'any, ara que ja tenim un poquet el que és la situació estabilitzada en quant a la federació, si se pot dir estabilitzada, se presentarà un poc el que és el pla estratègic de la federació a 12 anys vista, en el qual se ficarà en valor els projectes que se volen fer, com se té d'actuar, els inputs que hi ha que complir, sí, i aquest seguiment per arribar al fi. Això serà una bona idea per al tema de tindre un pla en el qual seguir i establir les nostres idees i projectes per a que arriben a aquesta finalització. Bueno, veiem que això té molt clar. Treballar en el present,
pensant sí. sempre en el futur més immediat. Juan Pablo Tur, com a president de FAES, Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquestes inquietuds, aquestes valoracions i aquests projectes que beneficien, que ixen des del teixit empresarial i que beneficien al conjunt de la ciutadania. Moltes gràcies i fins una pròxima. Moltes gràcies, Dani. Un abraç a tot l'equip. Una abraçada. Posem ja el punt i final al nostre magazín. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. I ja saben, si tenen ganes de més, demà els esperem així, en la televisió de Gandia i la comarca, en Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.